El pare, senyor Joan Simón, presenta una demanda de jurisdicció voluntària per decidir el centre d'educació secundària on anirà el seu fill Sergi el curs vinent, ja que no s'han posat d'acord amb la mare. Aquest és un tipus de conflicte familiar que habitualment han de solucionar els jutjats, ara més col·lapsats que mai per la pandèmia del coronavirus. La mediació, però, pot ser una via alternativa per resoldre-ho i evitar anar a judici. Ara, una modificació del llibre segon del Codi Civil obliga les parts a informar-se'n si el jutge veu la mediació adient per solucionar el cas. És el que ha passat en aquest problema simulat i ara la lletrada ho comunica al pare de la família. La mediació pot ser la solució més adequada i en aquest cas la més àgil i segurament la més ajustada pel seu benefici de vostès i també del seu fill cert. Si accepten, es farà una mediació express, impulsada des del confinament. Per tant, serà telemàtica i urgent amb les mínimes sessions possibles. Tot plegat s'està impulsant des d'aquesta unitat col·laborativa integrada dins la Ciutat de la Justícia i creada aquest juliol. Quan ja s'arriba a mediació, ja es té la data de judici. El tema és facilitar que a millor no tinguin que tenir ni el judici perquè ja arriben a un acord. Des de l'inici de la pandèmia i fins aquest 1 de novembre s'han iniciat 876 mediacions telemàtiques. L'impuls definitiu, però, segons la Generalitat, ha de ser una nova llei que estan treballant. El que estem impulsant és una regulació que abordi la gestió i la resolució dels conflictes per via extrajudicial amb caràcter general, tant a les relacions entre persones, entre particulars privats, com a entre els conflictes que generen entre l'administració i els ciutadans. L'Estat, que és qui té competència en l'àmbit processal, també treballa per elaborar una llei que impulsi la mediació en les jurisdiccions civil i mercantil.